és una emissionària, perquè és un país que s'assembla moltíssim, les muntanyes, els Càrpatos amb els Pirineus, molts dels costums tradicionals semblen la forma, no sé, les dones, em sembla que són les dones romaneses i les catalanes, que són una mica així més sèries, no? Tenim un humor així molt... O sigui, tu t'has integrat molt, o sigui, t'has sentit com a casa. Jo crec que sí, ho he fet perquè havia de conèixer el meu home, no? Recomano a tothom que si decideix viure a Catalunya ha de aprendre aquest idioma, que és fantàstica, i a més els neurons seran sempre vius, perquè no és només per aprendre català, sinó qualsevol altre idioma que ens ajuda a ser, bueno, utilitzar la nostra ment la nostra ment. I Això és cert, tant de llegit, això. No sé, i és un respecte, és el respecte que tinc perquè he decidit de viure aquí. He arribat fa 3 anys i mig i en 3 dies ja estava estudiant català, perquè he dit, no sé si em quedaré o no em quedaré, però és important, no? És important conèixer el que significa Catalunya, perquè serà el meu país, no? Molt bé, bueno. Gràcies. Tenim aquí la Marta. La Marta és molt especial perquè ella sortirà en aquests programes, perquè ella participa en un programa de post any. Exacte. Vam trobar allà. I ara ha vingut aquí fa un mes. És polonesa, becària de l'Institut Ramon Llull, i acabes de trobar el C1. De moment, perquè... Bé, el C2 també, amb temps, aprovarem. Segur. Llavors, jo et pregunto, veig la pregunta, què et diuen els teus familiars i amics quan els comentes que estudies català? Bé, els meus familiars, sobretot, estaven molt sorpresos amb la meva dedicació a l'aprenentatge de català, perquè no s'ho esperaven que es tornaria aquesta mena de... dedicació, que es tornaria aquesta mena d'interès, no? Això. I... Què diuen? Per què estàs fent? Estàs perdent temps? A vegades sí que m'ho diuen, perquè no ho entenen del tot, no entenen que és una llengua tan bonica. Bé, quan els parlo ho senten, però no ho entenen encara. Però ja...